de 300 gossos passen cada any per les instal·lacions comarcals de la Canera que gestiona la Mancomunitat de la Vall d'Albaida. La majoria dels animals provenen d'abandonaments o s'han extraviat, i a les instal·lacions de la Canera són recuperats i tractats amb un objectiu prioritari: retornar-los als seus propietaris o aconseguir que siguin adoptats. A l'últim any, aquest objectiu s'ha aconseguit en un 98% dels casos. Així, quan arribem en el gos que hem recollit del poble, li se fa una fitxa, li fem una foto, 2 o 3, li fem una fitxa d'entrar al gos en les característiques que té el gos i ja li se posa en la perrera menjar, aigua i neteja constant tots els dies. Vull dir, i veterinari, si fa falta, el gos atendre-lo perquè té algun tipus de problema, o bé malaltia, o bé que té la pata trencada o això, l'assistència veterinària és diària. El canvi cultural en la relació amb els animals ha revertit positivament en un nou enfocament del servei mancomunat. A la Canera es busca, sobretot, un futur digne per als gossos. Que si entenem que la Canera naix com un servei per a poder donar a les localitats l'oportunitat de solventar un problema que és la dels animals abandonats, que molta gent inconscient durant tota la vida ha anat realitzant, en aquell moment la Canera, ja fa molts anys, el que feia era, si no trobava la possibilitat de trobar el propietari, en algun temps, i insistir, fa molts anys, sacrificaven els animals. Afortunadament, i vull marcar-ho clarament, des de fa molts anys, en la Canera estem orgullosos de dir ben alt que així no es sacrifiquen animals, des de ja fa 8, 9 o 10 anys. El que sí que és de veres és que si algun animal està en un estat, igual que passa a les persones, en els humans, si cal eutanasiar perquè n'hi ha una prescripció mèdica que ho aconsella, serà l'únic motiu pel qual es puga algun animal arribar a sacrificar, però solament baix sota prescripció mèdica i en situacions ja extremes. La col·laboració de persones i entitats amb la Canera comarcal està resultant vital per a que el ritme d'eixida dels gossos es mantinga. La finalitat compartida per tècnics i polítics de la mancomunitat és donar una nova oportunitat a uns animals que acaben sent la companyia més fidel.